Bé, bona tarda. Començarem l'acte d'inauguració de l'exposició. Senyor Pellicer, alcalde de Reus, regidors, senyor Bartolomé Pluma, socis i simpatitzants que ens acompanyeu en aquest acte. Gràcies per la vostra presència en nom meu i de la resta de la Junta Directiva. Benvinguts a Bravium Teatre. Avui ens trobem per inaugurar una exposició fotogràfica que ens fa molta il·lusió poder-la mostrar. Sota el títol Els del Bravium fem coses, volem expressar el nostre agraïment al seu autor, el senyor Bartolomé Pluma i Marianes. Parlar de Bartolomé és parlar d'una persona amable, senzilla, treballadora, lluitadora, compromesa amb la seva ciutat. Ell diu que és un català nascut a Huelva. Va arribar a Catalunya fa 46 anys. Ha viscut en diferents ciutats de Catalunya i fa 12 que viu a Reus, totalment integrat a la ciutat, formant part del col·lectiu dels avis i àvies per la llibertat, així com també és president de l'Associació de Veïns de la urbanització Blancafort de Reus. La seva passió fotogràfica fa que sigui visible en qualsevol esdeveniment de ciutat. Així ens ho ha demostrat en diferents ocasions, i en especial amb les coses que fem els del Bravium, ja sigui per Sant Pere, al Mercat al Mercadal, a les varietés de Sant Perico, al Carro dels Romansos, als Tres Toms, a la Cavalcada de Reis o a representacions que es fan aquí al teatre. Per cert, també vull comentar que vaig tenir l'ocasió la setmana passada, el dijous concretament, a l'entrega de Premis Cambra al Palau de Fires i Congressos, i em va quedar una imatge, no?, que va arribar el president del Parlament, el senyor Roger Torrents, i darrere d'ell hi havia un núvol de fotògrafs professionals, tots ells, i càmeres de TV3 també, i entremig hi havia el Bartolomé amb la seva càmera. Fantàstic. I vas fer el vídeo. Sí. Molt bé. Els del Bravium volem donar-li el nostre agraïment per estar sempre a prop nostre amb la seva càmera, a punt per captar moments especials que ens fan sentir recordats pels del Bravium, que també sempre hi som. Enhorabona i gràcies, Bartolomé, també per ser-hi. Gràcies. Dono la paraula a la Lourdes Domènech, que també ha sigut la principal artífex d'aquesta exposició, és la secretària del Bravium, per qui no la coneixi, i vull que també tingui l'oportunitat de dir unes paraules. Bueno, ha quedat patent que no em tenen respecte perquè se n'enfoten de mi per aquí. No, amb carinyo, sí. Jo poca cosa més puc afegir de tot el que ha dit el Ferran. Simplement que des de que vam decidir donar una mica d'obertura aquí al hall del Bravium, saps, allò, sempre estem remenant a veure quines expos podem fer, a veure com ho podem dinamitzar una mica. I jo des de feia molt de temps li donava toms, i pensava el Bartolomé, perquè és d'aquelles persones que sense fer soroll estan a tot arreu. I estan a tot arreu apoyant la cultura, apoyant els avis de la plaça, fent tot el que es pot fer, i tot ho registra amb la seva càmera. Llavors vam pensar, a part de totes les fotos que té, que són meravelloses, de molts actes que es fan a Reus, ostres, és un assidu del Bravium i de coses que es fan al Bravium. I vam pensar, doncs va, fem-ho, proposem-li. El primer dia que el vaig trucar, el pobre es va acollonir una mica, va dir, bueno, però és que jo no he fet exposicions, és que jo no sóc fotògraf. És igual, no cal ser fotògraf. L'important és la visió que tens de les fotografies, i jo, per mi, aquestes fotografies són meravelloses perquè reflexes no tots ni tothom que ha passat pel Bravium, perquè malauradament no podem estar tots, però reflexes el que és el Bravium i el que és la seva gent. I jo t'ho agraeixo, i particularment me fa moltíssima il·lusió que estiguin les teves fotos aquí penjades. Així que ojalà puguem fer moltes més. Gràcies. Bé. Hosti, això te l'han posat per tu, no, Ferran? Per mi és una cosa nova, perquè jo estic, hi ha alguna cosa que no funciona. Jo estic sempre allà davant i sempre fem fotos de quan es presenta un acte, no? Mai estic aquí.
No sé si ara agafar un paper, com fa, no? S'agafa un paper i... Bé, saludaré el senyor alcalde, senyor regidor, gràcies per venir, tots els membres del Bravium, amics del Bravium, gràcies Ferran, a tu i la directiva, que són les que heu aprovat, no?, aquesta exposició. Gràcies també a la família, a la meva dona, no sé quan me ficarà, me fotrà fora de casa. També a la meva filla, que és la que està fent la foto, i la neta, que han vingut de Toulouse, no és que hagin vingut expressament, vull dir que ha coincidit que estaven aquí. I he deixat pel final la Lourdes, perquè clar, jo no tenia pensat, bueno, com heu vist, això estava molt programat, no? Com aniríem parlant un i tal. I la Lourdes un dia em veu allà a la plaça Mercadal i escolta, que vull que facis una exposició. I jo pensava que era de la Ganxet Pinxo. Fas foto de la, o d'un menjar o d'una ruta gastronòmica, però no, diu... Ho dius perquè estic rodoneta, no? No. No, perquè la majoria que veu les fotos diu, ostres, em fas enveja amb allò de les, dels menjars que penges, jo sé què, diu, no, és de gent del Bravium. Diu, ostres, de teatre del Bravium? Bueno, doncs pues, comencem a mirar. Bé, i van fer una selecció, la selecció definitiva l'han fet els senyors del Bravium, que han agafat les que crec que són més representatives i que ha sortit tothom, que ha fet coses. Per mi és la primera vegada, no sé, ja a partir d'ara ja serà un no parar. Perquè serà... fins que la propera digui la Lourdes de fer una altra. Molt bé, espero que us agradi, moltes gràcies per venir, és tot un detall que hi hagi tanta gent, gràcies per les paraules. Hem d'actualitzar les dades perquè el desembre va fer 50 anys que estic a Catalunya i 15 arreus, però s'agraeix. Molt bé, moltes gràcies a tots i que gaudiu. Sí, molt bona tarda a tothom. Bé, president del Bravium, en Ferran, a l'artista, en Bartolomé, regidor, i membres de la Junta del Bravium. Al Bravium fem coses. Jo crec que aquest és un títol del seguit d'exposicions que organitzarà el Bravium aquí, a casa seva, que és molt adient, perquè el Bravium fa coses i les fa ben fetes. Però en aquest moment... fer coses vol dir anar més enllà del que és habitual. Per tant, fem coses vol dir que les continuarem fent amb el que li pesi a algú. Això vol dir que avui és una exposició d'un artista. Deixem-ho que us digui així, un artista, perquè a vegades, quan parlem d'artistes, ens pensem que són grans noms, que ho són, és evident, però també hi ha uns artistes populars que el Bravium... crec que ha de tenir aquesta funció de poder-los fer les exposicions com molt bé ha tingut la idea, heu tingut la idea. No? Per tant, aquesta exposició de Bartolomé Plomà significa això, és a dir, que la importància d'aquests artistes que a vegades no són molt anomenats però que mereixen i necessiten espais com aquest per poder exposar allò que han creat. En Bartolomé Plomà no només és un artista, sinó que és una excel·lent persona, perquè jo el conec amb ell com a president de la Ciutat de Veïns de Blancafort, però a més és veritat que ell està a tot arreu. I per tant, ell fa coses. És una persona que fa coses. Tots els que esteu aquí feu coses. Els ciutadans de Reus, la ciutadania, perdó, de Reus, feu coses. I això és el que realment importa, i per això vull agrair al Bravium aquesta dedicació a la part més popular del que és l'art, el que és els artistes, en definitiva, recolzar i apoyar. La ciutadania de Reus està fent grans coses. Jo us ho agraeixo moltíssim, no defalliu. Bartolomé, continua amb aquest teu treball. Sé que no et dedicaràs més a la fotografia que a la Associació de Veïns. Jo ho desitjaria perquè així no tindria tanta pressió. Però en qualsevol cas sí que et volia agrair la teva feina que també fas en l'organització Blancafort
i que també fas per la cultura de Reus. Moltíssimes gràcies a tots. Continuem fent coses. Gràcies.